Bon dia! En aquest videotutorial aprendrem a dissenyar un organitzador d'escriptori amb rinoceros. Abans de res, deixeu que us ensenyi una imatge del llapisser que jo realitzaré d'exemple. Vosaltres el podeu fer diferent, sempre i quan tingueu en compte les mesures abans de començar a dibuixar i a moldejar. Recordeu que en rinoceros sempre fem servir mil·límetres com a unitat de mesura. Obrim un fitxer nou de rinoceros. Com sempre, començarem tenint els 4 punts de vista visibles. Nosaltres començarem dibuixant la base de l'organitzador, així que ens posarem al punt de vista top o superior. Podem dibuixar directament la nostra base utilitzant el cub 3D si tenim clares les mides. La nostra longitud serà de 220 mil·límetres. L'amplada serà de 140 mil·límetres. I l'alçada, en aquest cas, de 2 mil·límetres. Sempre farem les parets del nostre llapisser de 2 mil·límetres perquè totes quedin igual. A continuació farem la paret posterior del nostre llapisser. Un cop més la podem dibuixar directament amb 3D si tenim clares les mides. La primera hem dit que era la longitud. Escrivim 220 mil·límetres i ara escrivim l'amplada, que seran 2 mil·límetres. L'alçada d'aquesta paret la farem de 130 mil·límetres. Mireu a la perspectiva que la paret hagi quedat ben col·locada sobre de la base. Si no és així, haurem de moure aquesta paret per col·locar-la just a sobre. Ho farem amb el comando Move. Recordeu que per moure els objectes i que aquests no es desplacin incorrectament en altres vistes, ho hem de fer clicant Shift i tabulador. Comproveu que ara tot estigui bé i ara procedirem a dibuixar la paret de la dreta del nostre llapisser. Agafem el cub, escrivim 2 mil·límetres de longitud, podem clicar per l'amplada i també podem clicar per la seva alçada, fent servir el punt de vista frontal. Tornem a comprovar que tot estigui bé. I ara el que farem és un arrodoniment en aquesta paret que acabem de dibuixar. Cliquem dins de les eines d'operacions 3D i cliquem on diu Fillet Edges. Quan cliquem sobre la cantonada, automàticament ens indica de quin radi farà aquest xamfrà. Amb aquesta eina és molt important que primer indiquem en mil·límetres de quan volem el radi del xamfrà i a posterior cliquem sobre la cantonada que volem arrodonir. En el meu cas la faré de 10 mil·límetres. Un cop la tinguem, la duplicarem fent servir la combinació de tecles Ctrl+C, Ctrl+V baixa i situarem aquesta còpia de la paret al centre del nostre llapisser. Feu servir la referència de Mid. Podeu comprovar que la referència estigui seleccionada a la barra inferior. Si posa un tic a dins del quadret, vol dir que aquesta referència ens l'agafarà dins dels objectes que ja hem dibuixat. A continuació, dibuixarem la paret de l'esquerra. En el meu punt de vista puc observar el costat dret.
Com a mi m'interessa veure al costat esquerre, seleccionaré Set View Left. Donat que ja tinc dibuixades les parets, em resulta una mica incòmode començar a dibuixar la paret esquerra, ja que vull que tingui una forma diferent. Per amagar aquestes parets, el que puc fer és seleccionar-les i fer clic sobre la bombeta apagada que surt a la barra superior. Faig clic a Hide Objects i ara començaré a dibuixar la paret de l'esquerra, que faré amb una forma de L. Recordeu que els objectes que no són visibles no vol dir que s'hagin esborrat, simplement que ara mateix no estan a la nostra disposició. Una de les eines més pràctiques que puc fer servir quan vull dibuixar les línies és bloquejar la seva direcció amb Shift tabulador, igual que he fet abans, i indicar la llargada de la línia agafant com a referència la referència d'objectes. En el meu cas, aniré dibuixant fins la meitat de les figures. Per tant, em fixaré allà on digui Mid. He de tancar correctament la figura per després poder-la passar a 3D. Un cop la tingui totalment dibuixada, arrodoniré les cantonades amb l'eina Fillet Curves. Indiquem el radi i anem seleccionant les dues línies que volem que s'arrodoneixin. Un cop l'hagi acabat de dibuixar, aniré al menú 3D i buscaré l'eina Extrude Closed Planar Curve. L'extruirem a 2 mil·límetres i ara des de la perspectiva podem veure que tot hagi quedat bé. Fem clic al botó de la dreta sobre la bombeta per poder veure les dues parets que teníem amagades. A continuació, dibuixaré una paret separatòria de la primera part del nostre llapisser, la part que es troba a l'esquerra. Caldrà que em dibuixi unes línies auxiliars que després esborraré per poder dibuixar directament la meva paret sense cap dificultat. Faig una línia totalment horitzontal al centre de la meva base i ara, amb ajuda d'un regle, calcularé de quant vull que sigui l'alçada d'aquesta paret. He decidit que dibuixaré la paret de 90 mil·límetres d'alt. La manera més còmoda de dibuixar aquestes línies de referència és des del punt de vista frontal. Li dibuixaré una pestanya perquè sigui més estètic i que a més sigui més còmode agafar els llapisos en funció de la seva alçada. Començo a dibuixar la línia en el centre de la meva base, agafant com a referència el punt Mid, i després, des del punt de vista frontal, dibuixaré la forma d'aquesta nova paret. Indicaré que l'alçada d'aquesta nova paret serà de 90 mil·límetres. A posterior, amb ajuda del regle, calcularé de quant vull que sigui la seva amplada per poder dibuixar la pestanya que hem comentat abans. La faré d'uns 70 mil·límetres de longitud, després de 15 mil·límetres d'alçada i per últim tancaré la meva geometria per poder tenir una corba tancada i plana. Un cop la tingui dibuixada, faré que l'acabat d'aquesta pestanya sigui una diagonal perfecta. En dibuix tècnic, la manera més senzilla de dibuixar una diagonal perfecta a partir d'una cantonada és dibuixar primer una circumferència, fent servir aquesta cantonada com a centre.
Unim els dos punts que s'intersecten amb una línia i ara seleccionem els dos dibuixos fets i els retallarem amb l'eina Trim que podeu trobar al menú de l'esquerra. Fem clic sobre aquelles línies que ja no desitgem i ara faltarà unir aquests tres segments. Ho fem amb l'eina Join, que té forma de puzzle. Arrodonirem les cantonades abans de fer el 3D. Abans de fer el 3D ens assegurarem des de la perspectiva que tot estigui ben dibuixat. Com podeu observar, en el meu cas hi ha una línia que m'ha quedat en diagonal. No passa res. El que farem és separar totes les línies amb l'eina Explode, esborrarem la línia de la base que està mal dibuixada i amb l'eina de la polilínia la tornarem a dibuixar. Si teniu alguna línia de dibuix de referència d'abans que us pugui molestar, us recomano que l'esborreu ara. També podem amagar totes aquelles parets perquè ens siguin més fàcils i aquesta vegada quan unim els dos punts que no ens equivoquem clicant. Seleccionem totes les línies i les unim clicant a la icona del puzzle. Ara extruirem aquestes corbes a una distància de 2 mil·límetres com abans. Comprovem que s'hagi extruït cap a la direcció correcta . Dibuixarem una petita paret frontal a la part inferior de l'esquerra del nostre llapisser. Ho farem des del punt de vista frontal. Com sempre, primer haurem de decidir les mides. Comencem a dibuixar la línia en vertical des de la cantonada. Ens assegurem de que quedi en vertical clicant Shift i tabulador. Jo he decidit fer-la d'una alçada de 35 mil·límetres. Perquè quedi bé, la seva longitud també serà de 35 mil·límetres. Un cop dibuixada, em sembla que aquesta longitud que acabo de decidir serà molt incòmoda per l'usuari. Si veiem que no ens agrada, l'únic que hem de fer és esborrar les línies que acabem de fer de referència i tornar-les a dibuixar. Aquesta vegada les faré de 25. La baixada vertical serà de 8 mil·límetres. I ara acabo de dibuixar la línia horitzontal fins al mig. Ho faré només fins al mig perquè així només hauré d'aconseguir una simetria per tenir el costat de la dreta exactament igual que el de l'esquerra. Per fer una simetria, a la barra de comandos escriuré Mirror.
Hauré de dibuixar un eix de simetria totalment vertical al final de la meva figura. Un cop tingui les dues bandes ben dibuixades, les uniré. I per últim, amb la polilínia, les tancaré perquè em quedi només una figura plana tancada. Uniré aquesta última línia al conjunt fent clic a la peça del puzle . Abans d'extruir-la, m'agradaria fer-li uns petits arrodoniments a les seves cantonades. Aquesta vegada, posar un radi de 10 és excessiu, per això se m'està arrodonint la part de l'esquerra en comptes de la part de la dreta, que és la que a mi m'agradaria. L'únic que he de fer en aquest cas és ajustar el meu radi. Canviem el radi, fem clic a la paraula radius i li posem un radi de 5 mil·límetres. Ara sí que ens realitza l'arrodoniment correctament. Selecciono el dibuix i li dono a extruir. Mireu que s'hagi extruït cap a l'interior del meu organitzador. De moment acabem aquí aquesta primera part del videotutorial per realitzar un organitzador d'escriptori. Espero que totes les explicacions hagin resultat clares. Moltes gràcies!